Jo selecto. Ah, no, descripció tècnica. Edifica càmera. Es va rajar la coberta, però... Vas mantenir... Sí, estic gravant. Sant Vicenç d'Ubiols. Arribem a l'Ametlla de Casserres. Això és l'Ametlla de Casserres. Estem a la palanca de Viladomiu Nou. El canal de Viladomiu Nou. Guixeró. Aquí s'ha de fer una petita amarrada per poder tornar a l'altra banda del riu. Arribem a la colònia Prat. Aquest edifici de sobre és l'església de la Mare de Déu de Montserrat. Estem a Cal Pons i aquesta és l'església dedicada a Sant Josep. Marçal. El Llobregat de la colònia de Cal Marçal. Ara estem arribant a Cal Vidal.
Aquesta és la resclosa de Cau Vidal. Important, ja, eh? Aquesta és la colònia de Cal Vidal. Ara creuem la riera de Merlès. Prop de la Revella, entre Navàs i Balsareny, el Llobregat fa aquest meandre. Estem a la resclosa dels Manresans, on comença la séquia de Manresa.